Stravinsky pot sonar a la música d'intriga d'un videojoc, al bronzit del trànsit i dels clàxons al carrer, a una persecució d'una sèrie de dibuixos animats, a un bosc tranquil i encara sense contaminar. Són algunes de les definicions que han fet els infants de sisè de primària de l'Escola Joaquim Ruyra que han participat en la tertúlia musical, una activitat que fan una vegada a la setmana. Els infants senten la música a les fosques. Avui, Ocell de foc, de Stravinsky, amb els ulls clucs i escriuen les sensacions que experimenten per després compartir-les amb la resta de companys i companyes. Cuando empiezan a sonar las flautas, bueno, no sé si eran flautas, pero yo escuchaba que eran flautas y empezaban como un sonido dulce. Me gustó ese sonido porque me empezó a transmitir alegría y la alegría siempre es buena y trae buenas sensaciones. Como que te pones alegre, es como un mundo de sentimientos que te lleva más alto y más bajo. Montaña rusa. Sí, como la montaña rusa. Y así es como mi vida. Y no me parecían sentimientos, solo como alegría, felicidad, estas cosas. A l'Escola Joaquim Ruyra aposten per l'intercanvi de coneixement a través del diàleg i la interacció. En el cas de la música, comencen primer per parlar i escriure sobre l'emoció que els hi desperta. Y es que yo imagino mucho y cuando está sonando la música, pues ahí mismo en mi mente van imaginando cosas y cosas y cosas y como aprovecho esa cosa y voy escribiendo y escribiendo y escribiendo. Me siento cómodo porque puedo expresar lo que yo siento. Y si no quiero, puedo apuntarlo, puedo soltarme. Que si mi corazón siente algo, si yo quiero decirlo, puedo. Y si no, no. Perquè després siguin els infants els que decideixin si volen més informació sobre l'època i l'estil de cada autor i, sobretot, perquè decideixin per si mateixos si els agrada o no la música clàssica. Una cosa que ens ha passat és que un alumne ens va dir un dia, diu, des que fem les tertúlies musicals, hi ha més música clàssica a la tele. Això no és veritat. El que passa és que quan canvia de canal es queda a escoltar música clàssica, que abans era una cosa que la passava sense més. Les tertúlies musicals són igualitàries. Els docents no dirigeixen, tan sols moderen. Es pot parlar de la música, del ritme de la pluja, per exemple, però també que la imperfecció forma part del món i és necessària. O fer una cita filosòfica i vital de Mary Poppins. Tot és possible, fins i tot l'impossible es comença per desitjar-ho. Només hi ha una norma, es comença a sentir música i s'acaba tornant a sentir i a gaudir de la música.